Comencem amb aquesta sessió multidisciplinar de pal·liatius perinatals, que ja era una mica un encàrrec que ens havien deixat pendent de l'anterior dels coordinadors del grup de nounats i bueno, que hem coordinat conjuntament el grup de pal·liatius pediàtrics, perdó, que és la Jaiomana i la Blanca Rosic, i bueno, això, perquè hem intentat fer una sessió multidisciplinar, sempre és fàcil deixar-se gent, però bueno, comptem amb Irene Rivera, que serà la primera ponent, que ja és obstetra de l'Hospital de Vic i que ens ha ajudat a passar un pau. També parlaran la Jaiomana i la Fàtima com a pediatres, l'Anna, que és pediatra de pal·liatius i crònics de Sant Joan de Déu, i la Fàtima, que està a Nounats a Vall d'Hebron, l'Elisabet Gil, que és psicòloga prenatal de Sant Pau, i també la Soraya, que ja és treballadora social de pal·liatius de Sant Joan de Déu. I això, com deia, vam intentar, no?, poder oferir diverses visions. Sabem que ens ha faltat infermeria, ens han faltat pares, però bueno, vam pensar també que estava bé aprofitar els forats que ja tenim de sessions dels nostres grups i del grup de pal·liatius, perquè fer sessions extres també té les seves complicacions. I bueno, també comentar que a mi em fa especial il·lusió estar avui aquí, perquè jo vaig poder presenciar una mica el naixement del grup de treball de pal·liatius. Aquí teniu el mail del Sergi, que dic, aviam si ve o li haurem de fotre bronca. El Sergi Navarro, que va venir quan jo era resident R1, R2 a Mutó Terrassa, i va venir a fer-nos la lesió i a dir que començava en aquest grup, i jo em vaig voler apuntar sent resident dels primers anys, i bueno, va ser molt interessant perquè vaig aprendre molt i vaig ser com, òbviament jo, més com expectant, però vamos, expectant des de primera fila, vaig poder viure una miqueta els naixements dels pal·liatius. I avui també, perquè no participo, que és la part bona, només aquí de oyente, però oyente de primera fila. I dir també que com a oyente de primera fila crec que ens podem sentir tots una miqueta dintre dels... No, els neonatòlegs i la gent que treballa amb els unitats neonatals a Catalunya, no? I volia deixar una miqueta, ja que quan ens comparem amb països anglosaxons, pues, sabem que porten molts anys, no?, parlant dels pal·liatius perinatals, però que dintre del panorama nacional, pues, aquí ja vam publicar el 2019, crec que és això, no?, aquesta monogràfica a la pediatria catalana, que van participar pues, dues de les ponents d'avui, i la Morillo també, que avui no participo perquè no podem estar-hi tots, però que també han format molta part, no?, i que veieu que tant a l'ACNE o el programa d'acadèmia de formació com al congrés que va haver-hi l'any passat, o aquest any, a l'octubre, pues que tenim l'Anna Martina Cel, que també ens acompanya avui aquí, va participar la Fàtima també, o sigui que estem una miqueta al capdavant, no?, a nivell nacional, o sigui que crec que hem de seguir amb aquest impuls i ens fa molta il·lusió, res. I ja no m'allargo més i començar amb la jornada d'avui. Que ja veureu que tenim unes ponents que en saben molt del tema. O sigui que, Irene, jo deixo de compartir. Aquí. Vale, Irene, crec que ara ja hauries de poder compartir tu. Sí. Em sentiu bé, Dani? Sí, perfecte. Molt bé. Hola, bona tarda, com esteu? Silencio el micro d'aquí de la sala i em quedo per aquí. A veure si algú té el dubte al xat, doncs ho vaig vigilant jo. Molt bé. Doncs, això que us deia, bona tarda, com esteu? Gràcies a tots per ser aquí. Gràcies, Dani, i gràcies a l'Elisenda Moliner per convidar-me. Com has dit, jo sóc obstetra. Els obstetres som cronològicament normalment els primers que atenem aquestes famílies, no? Perdona, que jo sóc el Dime. tècnic. És que ho estem veient amb vista de moderador, eh? Vale. I Hauries què vols d'anar a fer? configuració de visualització i posar canviar. Millor? Sí, no? Perfecte. Estàvem veient la Vale. següent diapositiva i si ja Ja, tenies notes també les ja, ja. veies. La meva mateixa em feia spoiler. Vale. Entesos. Doncs això, gràcies, Dani, gràcies a l'Hisenda per convidar-me. Com que els obstetres som els primers de veure aquestes famílies, doncs començo jo una mica amb el que és la definició de les cures pal·liatives perinatals. Aquest article de l'American College del 2021 les defineix com una estratègia de cures que inclou les opcions de maneig obstètric i neonatal orientades a millorar la qualitat de vida i el confort dels recents nascuts amb condicions limitants per la vida. I fa unes recomanacions que són quatre de fonamentals. La primera és que recordem que l'objectiu de les cures pal·liatives prenatals és això, millorar la qualitat de vida, independentment de la nostra voluntat d'allargar o no la vida del recent nascut. En segon lloc, que les cures pal·liatives formen part d'un espectre de cures que va des de la interrupció de l'embaràs fins a la reanimació i la cura activa. En tercer lloc, que els que ens disposem a atendre aquestes famílies hem de tenir al nostre abast una sèrie de recursos, com són una consulta obstètrica especialitzada, un pla de part especialitzat per a aquestes famílies, un grup multidisciplinar d'atenció i la possibilitat de donar suport psicològic al llarg de tot el procés.
I finalment també alerta els professionals de que han d'estar preparats perquè hi hagi discrepàncies entre l'opinió dels membres de la família en quant a les cures que volen rebre un cop el nadó ha nascut i també discrepàncies entre la família i el propi professional, sobretot en els casos en què el pronòstic postnatal és pitjor que del que s'esperava, no? En quins casos es requereixen les cures paliatives perinatals? Doncs, bueno, ja ho he dit en dos grups. El primer són events aguts, que això sí que ens els trobem molt als obstetres, no? Com pot ser un part immadur, que normalment és una dona que es presenta urgències amb una bossa amb vagina o fins i tot amb un sagnat, entre 22 i 24 setmanes, sense que hagi pogut tenir una preparació prèvia ni hagi acudit a cap consulta. O també pot ser un desenllaç desfavorable imprevist, com seria un sagnat d'una placenta, no? Un despreniment de placenta. O una asfíxia perinatal d'una partera que fins llavors no havia presentat cap problema. Per altra banda, també hi ha el que són els diagnòstics prenatals de patologia limitant de la vida, com són les malformacions estructurals greus, siguin cerebrals, cardíaques, renals o pulmonars, que solen anar acompanyades d'altres malformacions, així com els retrasos del creixement sever, o les malalties genètiques de diagnòstic prenatal, com són la trisomia 13 i la 18. Aquest esquema que teniu a la dreta és de la Guia d'Estabilització i Reanimació Neonatal del 2021 i ha canviat una mica el maneig que fem nosaltres, sobretot des d'un hospital comarcal, dels parts immadurs, ja que ens indica que a partir de la setmana 22 hem de traslladar a la gestant amb una amenaça de part prematur a un centre de tercer nivell. I ens estratifica l'atenció que li hem de donar en tres pilars principals, no? El primer és el consell prenatal, que vindrà molt determinat segons les setmanes de gestació el pes de la criatura, perquè no és el mateix si és un retras de creixement o no, i la presència de malalties concomitants, com podria ser la sospita d'una coriomneonitis. El segon, l'administració no de corticoides, que estava clara a partir de la setmana 23, però que ara podem començar a valorar a partir de la 22, conjuntament amb la família i moltes vegades amb l'hospital de referència al que derivem a la pacient. I, finalment, el consell prenatal que li puguem donar nosaltres ja previ al naixement de la criatura. Aquí us he posat unes imatges de malalties condicionants de vida, com de les que parlàvem anteriorment, no? A dalt a l'esquerra veieu una imatge d'un tall sagital d'una eco de primer trimestre, que veiem a la part anterior frontal un defecte del crani. Això és el que s'anomena de forma general un fetus a crani. Aquests nens tenen molt mal pronòstic de vida intraúter i els que arriben a néixer, el seu pronòstic és de molt curta vida. A la part inferior veiem a la banda més esquerra una hidrocefàlia severa. Veiem que és un tall axial d'una eco de 20 setmanes d'un crani que està ocupat per líquid cefalorraquidi per una dilatació important dels ventricles laterals. Al costat veieu el mateix, més o menys les mateixes setmanes, el que seria un encèfal normal amb uns atris de mida normal. A l'altra banda, a la part superior, això és un tall axial d'un 4 càmeres cardíac, on es veu un ventricle esquerre molt hiperrefringent, molt més petit, i una falta de comunicació entre el que és el ventricle esquerre i la sortida de l'aorta. Això és una atresia aòrtica. La supervivència d'aquests nens està condicionada a una cirurgia que, a més, és de tipus paliatiu, o sigui que el seu pronòstic és limitat. I a la part inferior veiem el que és una megabufeta, no? És una eco de primer trimestre amb un abdomen molt desfigurat per la presència d'una bufeta urinària de grans dimensions. Aquests nens no acostumen a tenir malalties cromosòmiques associades, però la presència d'aquesta megabufeta des de molt iniciat l'embaràs els hi condiciona una hipoplàsia pulmonar, així com una insuficiència renal, molt limitants per la vida. I bé, doncs, dins l'aspecte del que són les cures paliatives perinatals, que us he dit que anaven des de la interrupció legal de l'embaràs fins a la cura activa i la reanimació, us parlaré del que nosaltres, els obstetres, més coneixem, que és la interrupció legal de l'embaràs. He volgut començar pel que diu la llei. La llei orgànica de febrer del 2023 estratifica la possibilitat d'interrompre l'embaràs segons les setmanes en les que interrompis, no? Les dones a l'estat espanyol tenen la possibilitat d'interrompre l'embaràs fins a les 14 setmanes de gestació únicament per voluntat de no continuar. Fins a les 22 setmanes de gestació, en els casos de risc greu per la vida o la salut de la dona embarassada o pel risc greu de presència d'anomalies en el fetus. I a partir, més enllà de la setmana 22 de gestació, en les anomalies fetals, limitants de vida o malalties extremadament greus i incurables en el moment del diagnòstic.
per a la realització d'una interrupció legal de l'embaràs després de la setmana 22 és la necessària l'aprovació d'aquesta mateixa per un comitè clínic. I no és que us vulgui torturar amb el procés, però em sembla interessant que sapigueu, no?, una mica en què ens trobem quan hem de fer una interrupció de l'embaràs, sobretot una interrupció més enllà de la setmana 14. Abans de la setmana 14 d'embaràs, les interrupcions són provocant un avortament, que pot ser tant amb medicació com de forma quirúrgica, però més endavant de la setmana 14 no es recomana fer-ho de forma quirúrgica, sobretot per risc de lesions a l'úter matern. I el gol estàndard és a través de la inducció del part, no? Sempre, però, que siguin més de 22 setmanes de gestació, es recomana, abans de la inducció del part, fer una inducció de la mort fetal amb una cardiocentesi i un feticidi. També es recomana, més enllà de les 16 setmanes, si es tracta d'una placenta prèvia o d'una pacient que té una cirurgia uterina prèvia, com podria ser una cesària. I això és per disminuir la possibilitat de sagnat en el procés. Per aconseguir la sistòlia fetal, les opcions principals són la digoxina intraamniòtica o el clorpotàssic intracardíac, així com l'oclusió de cordó menys freqüentment en les gestacions múltiples monocorials. Un cop aconseguida la sistòlia, s'indueix el part com es faria amb un part de qualsevol altra mena, no? amb una dilatació mecànica del coll de l'úter o mèdica amb mifepristona i misoprostol. Se li ofereix a la gestant l'analgèsia habitual i els ansiolítics que pugui necessitar, així com molt sovint anestèsia locoregional amb peridural, que idealment es posa abans de fer la cardiocentesi perquè tampoc noti el moment de la injecció intracardíaca, no? Fins fa no gaire, totes les puerperes els hi fèiem un legrat després de l'expulsió, però ara només es fa si realment es necessita per sagnat o perquè després de revisar-ho doncs, veus que et falta un tros de placenta que probablement s'hagi quedat a dintre. Tornant al que deia l'American College, de quins requisits tenim els obstetres o els serveis d'obstetrícia que atenem a famílies amb aquestes característiques, no? Pues una de les coses que necessitem són consultes especialitzades. I per què les necessitem? Doncs per múltiples raons, que no hi entraré en profunditat perquè l'Elisabet i les meves companyes en saben molt més que jo, però per dues coses, he destacat dues coses, no? Primer, les particularitats del dol perinatal, que són dues en general. La primera és que el dol perinatal no només és la pèrdua d'un ser estimat, d'un fill, sinó també la pèrdua d'un projecte com a família, d'unes expectatives, d'unes esperances, a vegades fins i tot d'una inversió econòmica important. I segona particularitat que té el dol perinatal per mi és que cada vegada menys, però és un dol poc reconegut a nivell social, bastant desacreditat, sobretot per les generacions més grans que nosaltres, fins ara no s'hi havia donat molta importància. I també que el dol perinatal, la intensitat del dol no està correlacionada amb les setmanes de gestació en les que es produís la pèrdua de l'embaràs, i això és una cosa que s'ha de tenir en compte. L'altre motiu principal pel que necessitem una consulta especialitzada és perquè els professionals que ens dediquem a això hem d'estar formats en estratègies de comunicació cap a aquestes famílies, no? Sempre més o menys. Irene, el micro s'ha de silenciar, suposo, sense voler. Irene, en sents? El de gestos. Truco un moment que se li haurà bloquejat sense voler. Sí, Irene, és que s'ha bloquejat el micro al mitjans d'aquesta diapo, eh? O sigui, el teu micro, suposo. Em sentiu ara? Ara sí. Ah, perdoneu. On us heu quedat?
A mitjans de la diapositiva aquesta, oi? Bé, bueno, deia que la importància de la consulta especialitzada. La comunicació, estratègies de comunicació professionals. Bueno, perfecte, doncs això, és important que tinguem estratègies de comunicació que s'aprenen, que no són, no venen de base, amb la carrera, i per això és important tenir consultes especialitzades. A part de la possibilitat de visitar amb un psicòleg o psiquiatre i amb els companys de pediatria. I després també, doncs, tenir disposar de protocols d'actuació, així com d'un pla de partida, cures individualitzades, a disposició a l'hospital, no? Com són les caixetes de records que teniu aquí, les imatges, i que són al final un suport per posar doncs, els records que vulgui la família, no? Que suposo que l'Elisabet també en parlarà més endavant. Sí. Què fem a les consultes externes d'obstetrícia i de dol perinatal, no? Doncs, tres coses, principalment. Primer, informem per la presa de decisions de la família i planifiquem els passos a seguir. El primer que informem i la primera decisió que han de prendre els familiars és quines proves necessitem per determinar la causa de la mort o per ampliar l'estudi en cas de que sigui necessari. Analítiques, ressonància, plaques, estudis genètics, necròpsia posterior... Tot això és unes decisions que és ideal prendre-les abans del moment del part, no? I en segon lloc, doncs, explicar el full de ruta, què passarà amb mi, no? Si el meu bebè ha mort abans del que era esperat, què he d'esperar a partir d'ara, no? S'induirà la mort fatal, com serà? Al moment d'explicar-li a una gestant que el seu nen ha mort dintre de l'úter, que haurà de passar per una inducció del part, és un moment complicat i que és ideal poder-ho fer a la consulta i no en un moment agut. En segon lloc, aspectes generals donen el treball de part, no? Doncs això és una mica el mateix que el pla de part. Explicar-li que estarà en un paritori aïllat, amb el mínim personal possible, tot el tema de la caixeta de records, quines accions encaminades a fomentar el rol dels pares i generar records voldrà fer, no? Si voldrà tenir la criatura a sobre o no, en cas que neixi en vida, què és el que voldran fer, no? En la majoria d'aquests pacients, sobretot si s'ha produït la mort abans del naixement, procurem que es doni d'alta de forma precoç, es fa inhibició de la lactància i es fa un seguiment a consultes externes, tant per part de l'obstetra, perquè tenen moltes preguntes d'assessorament reproductiu, no? Això em tornarà a passar? Quina possibilitat tinc de que em torni a passar? Quan em puc tornar a quedar embarassada? Com un seguiment de tipus psicològic. I finalment, tot i que és farragós, també ens dediquem a informar sobre els tràmits i les gestions administratives posteriors a la mort de la criatura, no? Com és la sepultura, la inscripció al registre civil o la possibilitat de baixa maternal, encara que el recent nascut hagi nascut sense vida. Us he resumit una mica el que és el pla de part. Això és el protocol que ha sortit de l'Hospital Vall d'Hebron, que és bastant nou. Crec que fa un parell d'anys que el van publicar. I aquestes són les parts principals que recull, no? I això és molt important, perquè per nosaltres, quan Vall d'Hebron, Clínic, Sant Pau, fan aquesta mena de protocols pels hospitals més petits és important, perquè després anem tots a darrere i és important que disposem d'aquesta mena de documents. Ho divideix en tres parts principals: les cures a la mare, el recent nascut i l'atenció a la família. I el que es recull en aquest pla de part són totes aquestes coses, no? Que és el nom de la criatura, qui voldrà que l'acompanyi, quin ambient desitja que hi hagi a la sala de part en el moment del naixement, no? Coses així. De cara a les cures del recent nascut, el mateix. Es tracta tot del mateix, d'intentar preveure i no improvisar. O si més no, que el que haguis d'improvisar en el moment sigui en un clima de coneixement i de confiança amb la família i que no sigui tot sobtat, no? S'ha de tenir en compte també la resta de la família, els familiars, la implicació dels germans en cas de que la família ho vulgui i el suport a les necessitats espirituals de cada família. Això és el pla de part, el mateix que us explicava, però perquè veiéssiu una mica el format. Aspectes de millora, el que ens agradaria a nosaltres, els obstetres, que millorés de cara a l'atenció al dol perinatal i a les cures perinatals. Doncs, bueno, he posat aquí els punts que m'han semblat més rellevants, que és això que us deia, no? Que existeixi un pla de part comú i transversal al territori, que tots actuem més o menys de la mateixa manera, tant en protocols d'atenció com en pla de part.
que hi hagi més presència de grups de suport al territori, i això és una cosa que des de que sóc a Vic ho veig molt clar. No és el mateix si vius a Barcelona o a Girona que si vius a Vic. La disponibilitat de grups de suport no és la mateixa, sigui perquè no hi ha recurs econòmic, sigui perquè no se n'ha fet difusió social, el que sigui, però a mi em sembla important potenciar-ho i també és feina dels professionals. El mateix que us dèiem, crec necessari l'augment de recursos econòmics destinats sobretot a la psicologia perinatal i l'educació social en l'existència i en la necessitat de la cura i la mort perinatal. I fins aquí la meva presentació, perdoneu els accidents. Molt bé, Irene, doncs moltes gràcies. No sé si algú té algun dubte que podeu dir pel xat o si no, ens podem agrupar al final. Sí, si voleu al final, jo no tinc problema. Hem vist que hi ha gent que s'ha queixat, que ha comentat pel xat que senten soroll de fons. Potser és que teníem el micro i no sé, potser l'aire d'aquí o algú fa soroll ambient. Provem ara que parlarà la Fàtima al micro d'aquí si se sent millor. Buenas tardes también, gracias por la invitación a participar en esta jornada. Y cuando estábamos preparando un poquito qué íbamos a explicar cada uno, pues con Ana pensábamos que explicamos en la parte nuestra, que engloba también la enfermería, la matrona, ¿no? Que no queremos dejarnos a ningún profesional olvidado. Y pensábamos que quizás esto que nos ha explicado Irene a nivel teórico, pues cómo lo plasmamos a la práctica y poner algunos casos de pacientes que hemos llevado dentro del programa de paliativos perinatales, ¿no? Solo quería empezar haciendo una mención a todos los aspectos, ¿no? Que intentamos cuidar en todos los pacientes que tenemos en paliativos, da igual qué edad tengan, adultos, niños o bebés, ¿no? Y aquí tenemos en el centro el niño y la familia, no solo con sus problemas clínicos, sino también con las necesidades que tienen y cuidando todas las esferas de la persona, ¿no? Y en base a esto vamos a establecer el plan de cuidados. Obviamente necesitamos equipos multidisciplinares, necesitamos el soporte de los equipos de paliativos pediátricos, pero en la esencia siempre va a ser esta y va a ser este nuestro objetivo, ¿no? Para minimizar el sufrimiento, respetar también los valores de los padres durante todo este proceso. Y entonces el primer caso que yo os expongo es de uno de los supuestos que nos ha explicado Irene, ¿no? Tenemos una paciente, una niña, que se diagnostica prenatalmente una hidrocefalia muy grave, una malformación cerebral que le condiciona prácticamente no tener parénquima cerebral, como podéis ver en su primera resonancia postnatal, y que en la reunión que se hace con la familia, pues una reunión multidisciplinar en la que participa los tetra, el neurólogo y el neonatólogo, pues explicamos el elevado riesgo de secuelas que tiene, ¿no? Con afectación múltiple. Y los padres no desean la interrupción de la gestación, así lo manifiestan, pero además en este caso son ellos los que solicitan los cuidados paliativos perinatales, ¿no? Y esta es una de las primeras reflexiones que creo que es importante tener, porque después también hablando con la familia posterior, y una de las reflexiones que hacía la madre o que hacían los padres es que esta opción solo se les dio después de insistir bastante si querían interrumpir, ¿no? O sea, como nos ha explicado Irene, las tres opciones deberían de ser igual de válidas: la interrupción de la gestación, los cuidados paliativos, incluso un tratamiento activo, y esta familia, pues al menos inicialmente, pues no lo sintió así. He puesto algunas pinceladas del plan de cuidados de esta niña que planificamos con la familia. Era una hidrocefalia bastante grave, tenía un perímetro cefálico ya importante, con lo cual se programó una cesárea para las 35 semanas. De acompañante iba a estar el padre. Los padres estaban de acuerdo, no iban a hacer ninguna medida de reanimación. Si presentaba apneas porque le afectara también al tronco y al centro respiratorio, pues no íbamos a poner soporte respiratorio. Querían estar con ella si iba a ser el final de vida de la niña, haciendo piel con piel o teniéndola encima. Hablamos de que quizás se necesitaba alguna medicación para el control de síntomas o de esta posibilidad, ¿no? Deseaban hacer estudio genético porque nos había hecho prenatalmente, ¿no? Y entonces, pues también otra cosa que teníamos preparada por extracción de sangre para DNA, si fallecían partos.
hablamos de la alimentación, ¿no? Claro, aquí siempre nos vemos en la incertidumbre, pues puede que se muere inmediatamente, puede que no, pero si, si sobrevivía, quería hacer lactancia materna, incluso también hablaba de la posibilidad de donación, la madre, espontáneamente, iban a traer su ropa, querían hacer fotos, pero ya traerán su propia cámara, son católicos, desean bautizarla, pero se encargará el padre, no le ofrecimos la posibilidad de que viniera alguien, pero no, dijo que no hacía falta. Tiene 4 hermanos, quiere que la conozcan, aunque sea previo a que fallezca. Plantean también la posibilidad de donación de órganos, ¿no? Aparte de la opción de que querían hacer la autopsia para acabar de estudiar bien, pues también plantean si su hija no podía ser donante, ¿no? Y en este caso nos conlleva que también hagamos una reunión multidisciplinar para ver si podría ser una candidata a donación, pero finalmente no, ya 35 semanas y se desestima. Y si no fallece en las primeras horas, pues es una niña que tendríamos que continuar los cuidados y que sería candidata a ingresar en neonatos para ver si había que poner una válvula o qué es lo que teníamos que manejarla, ¿no? Este es el día del parto, está el papá bautizándola, ¿no? En la sala de partos, como veis, en la época COVID, con lo cual también hay que hacer malabarismos para que entren otros familiares, ¿no? Pues, pero bueno, aquí entró, aquí está la mamá todavía en la mesa de quirófano, ¿no? Cuando nos la llevamos, la tuvo un ratito encima, nos la llevamos a llevar a otra sala para que la conocieran los hermanos. Aquí estaban pues, sacando fotos de todo el proceso de nacimiento con la cámara que trajo la familia. Y aquí es la mamá con la niña encima un ratito. Aquí la pasamos a otra sala, estaban los hermanitos preparados, con el soporte del equipo de paliativos pediátricos, con la psicóloga y el trabajador social y la enfermera, y pasaron a ver a su hermanita cuando estaban piel con su padre, mientras acababan con la mamá en la cesárea. Después vino la mamá también y estuvieron todos juntos conociéndola, ¿no? Y bueno, pues esta niña, pues como pasan muchos niños con hidrocefalia, que además cuando nacen por una cesárea, pues continuaba respirando de una forma, necesitaba un poquito de oxígeno, pero finalmente, pues hablando con la familia, se decidió que sean neonatos y poner un alto flujo. Ellos no querían hacer nada activo si era la causa del empeoramiento por su enfermedad de base, pero si era por la prematuridad, ¿no? Porque al final era 35 semanas con una cesárea, pues se le puso un alto flujo para taquimia transitoria y fue evolucionando, y es una niña pues, que se le acabó poniendo una válvula, ¿no? Y ahora está en seguimiento por el equipo de paliativos pediátricos, ahora ya lleva su gastro, ¿no? Pues vaya con una alta discapacidad, ¿no? Pero con una familia pues, que está muy contenta pues, de que esta niña la tienen con ellos en casa, ¿no? Otro caso del paradigma que también nos ha explicado Irene, pues una bebé con una trisomía 18, ¿no? Que tiene una serie de malformaciones. Aquí ya en el prenatal lo que veíamos son polidramnios, que nos podía ya condicionar bastante la alimentación o el postnatal, ¿no? Y otra serie de malformaciones, entre ellos un retraso de crecimiento grave. La visita prenatal en este caso la hacemos con la mamá, y porque el papá decía que no podía venir, que le afectaba mucho la situación, pero que estaba informado, y vamos haciendo pues, el plan de parto en las diferentes visitas sucesivas que hacemos conjuntamente con el obstetra, ¿no? En este caso era un parto vaginal, ya acordamos no monitorizar, estará el padre acompañando, están de acuerdo en hacer un cuidado paliativo, priorizando el confort, que permanezca con la madre. No se va a aplicar ninguna medida de reanimación, a excepción de la aspiración de secreciones. Se nos niña que probablemente podía tener una atresia de esófago también, y estábamos ahí viendo a ver cómo podía responder. Le ofrecemos, obviamente, realizar estudio genético si quiere. Podríamos sacar sangre de cordón en caso de fallecer en partos. Y también hablamos de la posibilidad de, bueno, quizás la atresia de esófago sí que nos va a condicionar un poco el manejo, ¿no? De esta niña, pues quizás una cosa que se podía hacer es una radiografía para ver si tenía realmente una atresia de esófago, ¿no? Y esto queda como posibilidad, ¿no? En caso de que se muriera en partos, querían vestirla. Ellos muy activamente no decían nada de las fotos, pues les ofrecemos esa posibilidad si quieren que hacerle fotos. Hablamos también de la medicación para control de síntomas. En este caso ellos son cristianos evangélicos, pero no deseaban hacer ningún rito específico, ¿no? Esta niña pues, nace, se pone en contacto piel con piel con su madre, empieza a hacerse atrofiaciones frecuentes, va necesitando alguna aspiración, parece que la clínica es compatible con que tenga una atresia de esófago. La familia también está un poco incómoda, va saturando, se pone peor, ¿no? Y al final pues, decidimos entre todos pasarlo a la UCI, o sea, a una habitación individual, las que utilizamos nosotros para cuando tenemos un final de vida o un aislamiento, ¿no?
como la mamá era un parto vaginal, pues estaba bastante bien, entonces se pudo venir con la niña. Y entonces allí sí que se le hizo una radiografía de tórax, que como veis pues tenía una atresia de esófago, la sonda no pasaba. Y es una niña que pesaba menos de 1,5 kilos, ¿no? Y se apostó por hacer solo piel con piel, con la mamá y el papá. Sí que se le canalizó finalmente la vena umbilical, porque así ya le usamos el estudio genético y se le quedó por si necesitaba algo de analgesia durante el final de vida, si este se producía, y falleció a las 14 horas de vida, con una insuficiencia respiratoria en brazos de sus padres, en este caso, pues en la unidad neonatal. Otra situación, la de hipoplasia pulmonar que comentaba también Irene, ¿no? Una niña con una arteria diafragmática congénita muy grave y con una alteración genética. Y entre es un embarazo gemelar, además este es de una pareja de origen marroquí, que son musulmanes, que tienen otros 4 hijos, más esta gestación que era gemelar. Estos ya habían estado informados por los obstetras del mal pronóstico solo por la alteración cromosómica que tenía y por la hernia, y la familia pues era de una forma muy natural, pues asumían que el cuidado era paliativo de esta niña. Esta niña, por ejemplo, todas las cosas que quería poner encima de la mesa, pues una familia de Lleida. Y después también nos comentarán algún caso al respecto, ¿no? Entonces, una de las discusiones que hubo es dónde tiene que nacer esta bebé, ¿no? En este caso, pues se decidió que tenía que quizás Vallebrón, la familia estaba de acuerdo, pero que también era una situación difícil para la familia. Y es una de las cosas que yo creo que tenemos margen de trabajar, ¿no? Para tener una buena red en la que una niña que no se va a reanimar, que sabemos que va a fallecer, porque en este caso sí que sabemos que va a fallecer seguro, casi seguro, porque tiene una hernia diafragmática muy grave, pues que pueda nacer en donde es más cerca de su casa familiar, ¿no? Se induce a las 38 semanas, bueno, este era el plan que teníamos, inducir a las 38 semanas, sin monitorizar a esta niña durante el parto. El papá es el que iba a estar presente durante el momento del parto, pero íbamos a tener otra persona de contacto porque también había un poquito de barrera idiomática, que era la hermana de la madre, que también estaba muy involucrada en el proceso, e inició la dinámica antes de la fecha de inducción, ¿no? Y lo bueno aquí de tener el plan de parto en la historia materna, pues es que el equipo que está de guardia puede acudir a ese plan de parto y seguir un poco lo que se había acordado con la familia, ¿no? Pues un parto tóxico, sin monitorizar, y acorde a este plan, pues se hacen los cuidados paliativos, se colocan piel con piel con su madre y fallece a los 30 minutos de vida, sin necesidad prácticamente de analgesia ni de sedación, tranquila. Se traslada a una habitación individual y ahí la niña permanece con sus papás 20 horas, porque esto sucedió, pues, por la tarde, un fin de semana, y esperaron a que vinieran al día siguiente sus hermanos de Lleida. Entonces, pues hasta que alguien los pueda traer para verla, pues se tardó un poquito de tiempo, pero estuvieron con ella y esto sucedió un fin de semana. Nosotros también en el paritorio tenemos una cámara de estas instantáneas, aparte de que los padres puedan sacar fotos, ¿no? Pues también si quieren, pues les decimos si quieren que les hagamos alguna foto con la cámara instantánea. Y cuando yo el lunes fui a ver a la familia, ¿no?, a esta señora, pues lo primero que me enseñó fue las fotos, ¿no? No las has conocido, no las has visto, a pesar de que nos habíamos visto prenatal, pero mira, ¿no? Y aquí está con la hermana, con lo que nos hacía de enlace, que era su hermana, y con la bebé fallecida, ¿no? Y el testimonio de que mi hija asistió aunque no la hayas visto, ¿no? Y yo por mi parte, poco más, simplemente que recalcar que el cuidado paliativo ha de ser una de las posibilidades de manejo, igual de válido que una interrupción o con una actitud más activa, que hay mucho trabajo prenatal, se hacen muchas cosas en el prenatal, porque todo el plan de cuidados, pues si vamos desarrollando punto por punto, es trabajo y es tiempo, y hay que hacerlo de forma multidisciplinar, ¿no?, abordando todos los aspectos, que además jugamos con muchísima incertidumbre de cómo van a evolucionar estos niños, ¿no? A veces también, o a mí me ha pasado que los intentas preparar tanto para la posibilidad de la muerte que cuando esta no se produce, pues también genera un cambio en la familia, ¿no? Pero es que es así, no sabemos lo que va a pasar. Nosotros estamos ahí como espectadores acompañando y dando el soporte que necesiten, pero siempre, y más en el prenatal, vamos a tener una incertidumbre sobre la evolución.
Hay que atender a todos los aspectos de la persona, trabajar multidisciplinarmente y fundamental, por lo menos para nosotros, es el soporte del equipo de paliativos pediátricos. Y después no olvidar el seguimiento, que eso, por ejemplo, también, y yo lo digo desde la unidad neonatal, cuesta más, ¿no? Que estás en el día a día con los intensivos, con muchísimo trabajo, ¿no? Pero que esta familia necesita también el seguimiento durante el duelo y que, o la psicóloga, ¿no? Pero también del equipo y que debemos de continuar, ¿no? Y os dejo con Ana, que va a compartir más casos. Vale, doncs, gràcies per convidar-me com a ponent a la reunió d'avui. I jo us parlaré de dos casos molt senzillets, però que exemplifiquen la feina que fem des de la unitat de cures paliatives en l'acompanyament en els paliatius perinatals. Els noms són inventats, però tenen a veure una mica amb també intentat mantenir les idees que tenien les famílies, amb la importància dels noms també que les famílies posen als seus fills. Us presento la Benedicta. La Benedicta és una gestant que ens va arribar a través de la interconsulta d'obstetrícia per valorar i seguir el cas després del diagnòstic d'una trisomia 18, que ja en el cribatge del primer trimestre ja sortia un alt risc i es va confirmar amb un cariotip amb l'amniocentesis. I a les troballes ecogràfiques el que es veia és un polidramnios i una genesa del cos callós, quist als plexos coroïdeus, que eren bastant grans, i un fenotip típic del síndrome d'Edwards, amb superposició dels dits índics, amb els punys de les mans tancats, i tenia també una cardiopatia, que era una CIV perimembranosa. I la família havia decidit continuar amb la gestació. Aleshores, tal com tenim protocolaritzat en aquests casos, doncs fem una primera visita conjunta amb obstetrícia i amb neonatologia i des de la part de l'equip de cures paliatives multidisciplinar, infermera, treballadora social, psicòloga i pediatra, en la que se'ns presenta la família i s'explica com serà el seguiment durant el que queda de l'embaràs i adherint-se a aquest protocol de cures paliatives. I després citem a la gestant a visites. Aquí ja les fem separades normalment, ja per no allargar tant les visites i aprofitant les visites que ja fa obstetrícia. A la part d'obstetrícia es treballa a la part més obstètrica i després venen a la visita amb nosaltres en la que acabem de preparar el pla de part. I aquestes visites amb la Benedicta solia venir sola, només vam aconseguir que la parella vingués en una de les visites i per petició nostra intencionada que intentés poder demanar permís a la feina per poder venir, perquè creiem que era important poder parlar amb tots dos. I vam anar detectant una pacient amb un discurs molt evitatiu en parlar de la malaltia i de la mort, amb una negació de la malaltia i, per tant, dificultava poder parlar d'aquesta mort prematura que esperaven que es pogués produir. I hi havia dos germans de 13 i de 3 anys que tampoc estaven informats de la situació, no? I dins aquest context d'aquesta negació. Malgrat aquest desajustament, que també quedava plasmat en el pla de part que després queda a la història de la pacient, era fàcil parlar, però, de què creiem que i quines indicacions o quines mesures es durien a terme, no? quan el nadó nasqués, de que era proporcionat o no a la situació clínica que tenia. I això era fàcil d'acompanyar perquè la mare era una mare molt creient i que sempre deia que només Déu sap què és el que passarà, no? Llavors, això, malgrat la dificultat d'integrar el diagnòstic, permetia treballar molts aspectes postnatals de les mesures a dur a terme. Llavors, us deixo aquest article que va presentar Lucía Navarro a Anàlisi de Pediatria, no? Que és una reflexió important que tots hauríem de tenir en compte, no? Perquè, com deia l'Irene també, la comunicació no se'ns ensenya a la carrera, no? I és important com parlem i quin discurs tenim, perquè com parlem també és el que transmetrem a les famílies. I ni vamos a por todas ni tiramos la toalla, no? I adherir-se a un pla de cures paliatives no és tirar la toalla, tot el contrari, no? Sinó detectar quines necessitats tenen aquests nadons i aquestes famílies i treballar en aquestes necessitats.
i que si una família decideix no interrompre l'embaràs, no és perquè vulguin anar per totes, i això moltes vegades se sent aquest discurs, no? Sinó que és senzillament que permeten que la malaltia tingui la seva història natural i poder-la acompanyar. Llavors també que reflexionem sobre com ens comuniquem respecte a tot això. I va néixer l'Esperanza. L'Esperanza va ser un part autòsic a les 41 setmanes. No es va realitzar monitorització fetal tal com ja s'havia quedat en el pla. I va néixer molt bé, amb un Apgar 9-10-10. No va requerir reanimació. Va poder ingressar a la planta maternitat amb la seva mare. I tenia un pes molt baixet i tenia el fenotip peculiar típic de trisomia 18. Amb un buf cardíac de la seva cardiopatia. No va tenir cap clínica durant aquestes primeres 72 hores que va estar ingressada i es va començar alimentació lactància mixta per boca sense cap inconvenient. I ha quedat una mica petita, però bueno, us ho explico. El seguiment que vam fer des de l'equip de cures paliatives a l'Esperanza durant els 11 mesos de vida que va viure. Vam començar per visites a domicili, que inicialment en aquest context de tanta evitació de parlar de la malaltia, la part psicosocial va ser molt difícil integrar-la en aquestes primeres visites, per això l'he ratllat, no? I que eren visites que enfocaven molt a nivell de què necessitava l'Esperanza i molt clíniques. Ens vam coordinar també des del primer moment amb el CAP, de manera que alternàvem visites domiciliàries amb visites que ells feien amb el CAP, amb mails de coordinació després de cada visita del que havien detectat i quines necessitats anava tenint. Ens vam coordinar també amb el CDIAP amb diverses, al llarg d'aquesta trajectòria d'aquests mesos, de diverses trucades i videotrucades per veure quins objectius terapèutics ens plantejàvem, tant de treball, d'estimulació, com de treball d'acompanyament de la família, no només de l'Esperanza, sinó de tot el nucli familiar. Vam seguir fent visites domiciliaris en què a poc també la part psicosocial es va poder anar integrant en fer aquesta mirada no només del cas, sinó de tota la família, de totes les necessitats. La mare va poder entrar molt bé en què la part psico pogués entrar en l'acompanyament amb la germana gran adolescent, amb un rol molt de mare i molt de cuidadora tant de l'Esperanza com de l'altre germanet. I llavors, arrel de la problemàtica que això li ocasionava, doncs, poder fer aquest acompanyament a través de psico, doncs, va ser la manera també de poder acompanyar el cas en aquest aspecte. I coordinació amb especialistes que necessitava l'Esperanza a l'hospital, tant de neurologia, de genètica, de cardiologia. També important perquè recordaré sempre, no, la visita que va venir a neurologia i a genètica, també donar la importància que tenia aquesta visita va fer que la mare, el dia abans, per primera vegada, llegís a internet què volia dir trisomia 18 i què volia dir síndrome d'Edwards, i per primera vegada a la consulta la vam veure plorar connectant amb la malaltia que tenia la seva filla i el que esperava que pogués passar, no? Llavors, va ser una picant pedra, no?, que poquet a poquet i a través de les diferents coordinacions amb tothom, jo crec que és el que va fer que a poc la família es anés ajustant. Als 8 mesos de vida van marxar de viatge al seu país d'origen, que malgrat ja anar integrant la malaltia, seguien amb aquesta esperança màgica de curació, no? I l'objectiu de tornar al país d'origen de la mare era per fer certs rituals màgics per intentar curar-la, i que també vam acompanyar, no? Si era un desig de la família, en què poguessin fer aquest viatge, van fer aquest viatge, van estar allà i van tornar. I us havia posat aquí unes imatges d'un pastís perquè considero que tots els diferents, les diferents disciplines que intervenen en l'acompanyament d'aquestes famílies, com dels diferents equips, no? CAP, CDIAP, especialistes, doncs som com una amalgama de diferents ingredients que ens combinem perfectament per fer un pastís, que és el seguiment del cas, no? I la guindilla del pastís, que les coses passen per alguna cosa, una última visita multidisciplinar que vam aconseguir fer als 11 mesos de vida, no només clínica, sinó també psicosocial, on també vam aconseguir que el pare, que havia estat absent durant tots aquests mesos, estigués present, en posar valor a tots els rols de cada un dels membres de la família, en veure una mare molt més ajustada en la possibilitat d'una mort prematura,
I al cap d'una setmana l'esperança es va aguditzar, va fer un quadre respiratori important. Les cures es van poder centrar a domicili, amb atenció en guàrdia durant els dies de Nadal, i es va poder acompanyar, podent morir l'esperança a casa. L'altre cas que us volia presentar era el cas de la Leila, també l'interconsulta a través d'obstetrícia, d'una gestant de 27 anys que estava de 37 setmanes de gestació. Hi ha aquí alarma de, ostres, una derivació que arriba just a l'hospital tard perquè ve d'un altre hospital comarcal, on allà s'ha diagnosticat d'una malaltia, d'una mutació d'aquest gen que provoca una encefalopatia progressiva d'inici precoç, amb atròfia cerebral i cos callós, FI, que és una malaltia molt greu, que amb una encefalopatia greu que normalment moren molt precoçment. Llavors, revisant la història, just el dia que la pacient venia, ja directament obstetrícia el conèixer, aquell dia ja també ens interconsultava nosaltres per conèixer-la tots junts. Revisant la història clínica de la pacient, veiem que ja en el seguiment del CAP es parla de dos èxitus perinatals previs, un dels quals, un el néixer i l'altre el mes de vida, i que havia estat durant tot aquest mes de vida ingressada a l'Hospital del Trueta de Girona. Llavors vam fer aquesta primera visita multidisciplinar, juntament amb obstetrícia, nounats i nosaltres, i per veure una mica el que comentàvem abans, no? Aquests pacients, on és millor que puguin néixer o no, és necessari que neixin als nostres hospitals quan el seu entorn i la seva família està en un altre hospital més a prop de casa seva, no? Que puguin estar acompanyats. I donat que ja el Trueta els coneixien i havia estat l'altre nadó vivint durant tot un mes de vida a nounats fins que va morir, ens vam fer coordinació directament amb l'Hospital Trueta, tant la part d'obstetrícia com la part de paliatius, i es va remetre que tota la resta del seguiment el poguessin fer allà. Llavors el pla de part i les visites posteriors ja les van fer, les van liderar des d'allà, i va poder néixer i morir a l'hospital de referència on ja estava vinculada, i de fet la psicòloga que ja la portava de l'anterior dol va poder continuar el seguiment. Llavors, exemplificant amb aquests dos exemples, doncs em plantejava això, no? L'importància de donar també com aquesta opció de les cures paliatives perinatals davant d'un diagnòstic d'una malaltia limitant o amenaçant per la vida, que són les malalties que clàssicament es deien, no?, incompatibles amb la vida, però que hem de canviar aquesta nomenclatura i aquest xip, no?, perquè una incompatible amb la vida podria ser una trisomia 18, i com veiem, doncs poden viure mesos i anys inclús, no?, i acompanyar això també. I la importància de que ens podem coordinar ja no només les diferents disciplines, sinó també amb els diferents recursos del territori, no?, perquè són famílies i nens que necessitaran de molts recursos diferents. I que puguem donar aquest suport i aquest empoderament al territori, no? Que si són pacients que poden néixer i el nadó es pot acompanyar des de territori, que ho puguem fer. I llavors ja plantejar de si la història clínica compartida, no? I amb aquest pic que tenim la part de pal·liatius, no? De pla anticipat, podria ser també una eina per fer uns plans de part anticipats i que poder compartir amb el territori. Ho deixo aquí per veure si ho podem anar treballant, i d'aquí al futur ho veiem. Moltes gràcies. Està compartit. Bueno, hola, moltes gràcies per convidar-me. Jo llegiré el text per no deixar-me res, perquè hi ha molta informació, vale? Bueno, el dol ve del llatí dolus, que significa dolor, i això a vegades se'ns oblida molt, no? El dol és el procés emocional experimentat davant la pèrdua d'un ésser estimat, però també d'un desig, d'anhels, d'idearis, de projectes, de situacions vitals. És un procés emocional sa que implica una sèrie de fases en les que fluctuen diferents sentiments com la negació, la ira, la ràbia, la tristesa,
fins que s'elabora la pèrdua i ens adaptem a una vida amb allò que hem perdut. Però és un procés que implica dolor, com la seva paraula, la pròpia paraula indica. El dol perinatal és una experiència de dol especial, amb unes condicions emocionals pròpies i d'altres comunes a altres processos de dol. Un dol especial que fa que sovint sigui un dol silenciat, del que no es parla, poc reconegut socialment, sent un procés al qual s'intenta restar importància. I tot i que en els últims anys sembla que hi ha més sensibilitat i més reconeixement, el dolor que implica està encara poc entès a nivell social, cosa que fa que les persones que el senten es puguin sentir més soles, poc acompanyades i molt culpables i confoses per patir, per sentir, per si és legítim viure-ho amb la intensitat que ho senten. I per què és una situació de dol especial? Pel moment vital que es, en el que es dona i l'impacte de les emocions que hi genera, i en especial per la dona, que s'hi afegeix al procés físic que experimenta. Si entenem que no naixem com a pares quan neix una criatura, sinó que ens comencem a formar-nos i a crear-nos com a pares en el moment que desitgem un fill, que fantasegem amb la idea de ser pares, el desig de ser-ho, imaginar-nos amb un fill, com serà, com serem com a pares, podrem comprendre que els plans, les il·lusions, les expectatives es van creant amb el desig i durant la cerca del fill, van creixent durant l'embaràs i es culminen amb el naixement de la criatura. Quan es produeix una mort durant el període gestacional, sigui quin sigui el moment de l'embaràs, es perd un fill, no un fetus o un embrió, i amb el fill es perd o pot quedar vulnerat un projecte de futur, d'il·lusions, d'una identitat i la narrativa com a família, una possible continuació de la nissaga familiar. Apareixen sentiments com la sensació de buidor, no? Una panxa buida durant un procés de gestació o uns braços buits amb la mort d'un nounat. La culpa per no haver pogut dur a terme un embaràs fins al final, o culpa de no haver gestat un bebè sa. Ràbia i decepció amb un propi cos que es pot percebre incapaç. La ferida narcisista de no ser capaç com a mare de crear vida, o una forta ferida en l'autoestima. A nivell de parella, sentiments de no haver aconseguit materialitzar el seu amor, o sentiments de culpa de no haver aconseguit esdevenir pares, no? Experiència de no poder cuidar. Poder reconèixer tots aquests sentiments fa que s'acompanyi a una família que segueix sent portadora del fill imaginari i que lluita amb, i que intenta lluitar amb la decepció i amb un tsunami emocional que pot fer trontollar els punts de referència que ens sostenen i un sentiment inevitable de culpa de no haver estat capaç de protegir el seu bebè, ja sigui dins del cos o fora d'ell. Tots sabem i entenem cognitivament amb el cap que no tenen la culpa, que no són culpables, però la culpa hi sols en intensitats diverses. Però és inevitable sentir-la o connectar-hi en algun moment. Negar-la, minimitzar-la, és afegir més culpa, més dolor i desconcert al procés de dol. No alimentarem la culpa, però l'hem de poder reconèixer i acompanyar perquè pugui anar disminuint al llarg del procés. No passa res, ets jove, tornaràs a embarassar-te, tu no has fet res, això és molt normal els primers mesos. Frases com aquestes, lluny de calmar o animar, augmenten el malestar i la incomprensió. El dol perinatal genera sentiments molt contradictoris i ambivalents en els pares. Costa molt entendre que en un moment que s'està creant vida o que s'acaba d'iniciar una vida, apareix la mort. No toca. No és un moment vital on la mort tingui cabuda. S'han d'acomiadar d'un fill que acaben de conèixer o que ni tan sols han arribat a conèixer, no? Per tant, és molt difícil d'entendre. Néixer per morir? Soc pare i deixo de ser-ho? Una altra característica especial del dol perinatal és el procés físic que viu la dona. Ella experimenta, a més d'un procés psicològic, una experiència física impactant, no?
un avortament, haver de parir un nadó mort o que mori el fill als pocs dies de néixer, implica continuar vivint un cos ple de canvis físics i hormonals d'embarassada sense nadó a dins o un procés de postpart amb els braços buits. El seu cos els hi recorda constantment els pits, la panxa, que ja no tenen el bebè que esperaven. I quan la pèrdua es produeix de forma precoç, en el primer trimestre de l'embaràs, i els canvis físics no són tan evidents per la resta, però sí per la dona que els sent, augmenta la incomprensió. Tots sabem que hi ha una manera d'anomenar condicions de pèrdua, no? Els que perden els pares són orfes, els que perden les parelles són vidus, però continua sense haver una paraula que denomini els pares que perden un fill, i més encara un fill que no ha nascut o que acaba de néixer, amb el qual no s'han compartit experiències de vida, que no han format part de la societat, de la família. Per tant, sembla que no ha existit. Per tant, sembla que no pot fer mal. És com si no ha arribat a ser. Reconèixer l'existència del dol perinatal és reconèixer el dolor per la pèrdua d'un fill, hagi o no nascut. És reconèixer que ha existit el fill mort i que això, juntament amb la creació de records físics i simbòlics, ajuda a l'elaboració d'un dol, un dol que sovint no s'acaba d'elaborar del tot mai. Aquest reconeixement, visibilització i respecte permet donar-li al fill mort en qualsevol moment de la gestació, també en el primer trimestre, que són les més negades i les més normalitzades, és poder donar-li a aquest fill mort un espai físic i mental, donant espai al dolor per poder-lo sentir sense culpa, poder-lo pensar i parlar, és a dir, poder-lo mentalitzar, procés que ajuda a l'elaboració del dol. El silenci, no donar aquest espai al dolor, minimitzar la pèrdua o negar-la, pot fer que el procés de dol, que ha de ser un procés sa davant la pèrdua, s'encapsuli i pugui esdevenir un procés de dol patològic. No puc passar. A l'Hospital de Sant Pau, l'any 2018, es va crear una unitat de dol perineo natal, que està formada per diferents perfils professionals de l'àmbit de l'obstetrícia, la neonatologia i la psiquiatria, infermeres, llevadores, tacais, obstetres, psicòlogues, psiquiatres, pediatres, treballadores socials, administratives, amb l'objectiu de poder oferir una atenció integral i transversal tant als pares que durant la gestació es detecta una patologia incompatible amb la vida, als pares que han patit pèrdues gestacionals i aquells pares que perden un fill no nascut. Els objectius principals d'aquesta unitat és garantir un tracte i acompanyament respectuós en el moment de la mort, adequant l'espai físic per poder fer un bon comiat, com ha explicat la Irene amb les papallones, respectant els ritmes i les creences de les famílies, oferint la possibilitat de tenir records com fotografies, ecografies, oferir una atenció psicològica a la família durant el procés i moments posteriors al procés de mort, o de forma ambulatòria o a l'hospital, la formació i sensibilització del personal per tal de poder fer una bona comunicació a la pèrdua i un acompanyament durant tot el procés, l'actitud dels professionals és fonamental per iniciar un bon procés de dol. Suport psicològic als professionals, no? Donar espai a les emocions dels professionals per poder posar en paraules i ser conscients d'allò que remou a nivell individual i com a equip, i així poder ser més adequats tant en el moment de donar la informació com en el moment de la mort. Altres funcions és actualització de protocols, incentivar la recerca, treballar en conjunt amb altres serveis de l'hospital, com funeràries, atenció primària, associacions de famílies. A l'UCIN, concretament, fa molts anys que s'acompanyen les morts de nadons de forma molt respectuosa i sensible, no? Donant la rellevància que té aquesta situació especial. Teòricament, la mort neonatal es considera des del naixement fins als 28 dies de vida,
però la unitat es considera atenció neonatal a tots els nadons que moren mentre estiguin ingressats a la unitat. La manera d'abordar la situació és la mateixa. I un bon acompanyament ajuda els pares a que puguin fer un procés adequat de dol. Com s'acompanya? La unitat es prepara, les papallones són un element simbòlic clau perquè indiquen a tot el personal de la unitat que s'està vivint un procés de mort, fomentant una actitud respectuosa davant la situació. Tenir en compte i garantir l'atenció espiritual, religiosa, cultural, que això ens parlarà ja després, per tal que la família pugui fer un bon comiat. Cada religió i cultura tenen la seva forma d'acomiadar i s'ha de poder conèixer per poder respectar. La importància d'afavorir el vincle pares-fills en totes les circumstàncies per poder elaborar la pèrdua. Que el nadó pugui morir en braços o en companyia dels seus pares, oferir la seva participació en el procés, vestir-lo, ajudar que els pares li puguin expressar al fill sentiments que han viscut des de l'inici de l'embaràs o fins i tot abans. Permetre la participació de la família extensa en el comiat, germans, avis, totes aquelles persones que els pares decideixin, fomentant així que el nadó tingui una identitat social, que formi part d'una família i una xarxa social i que farà que tingui un espai mental i no sigui negat. Oferir assessorament burocràtic i legal, ja que s'han de portar a terme procediments que són molt desconeguts per la família i en moments en què el cap i les energies no estan per això, que es pugui acompanyar en aquests tràmits és de gran ajuda i descarrega molt. Que el moment del comiat es pugui fer o es pugui realitzar, si ho desitja la família, en un espai adequat i càlid. A Sant Pau es va crear l'habitació del dol, on la família pot estar el temps que necessitin, acomiadant el seu fill en un ambient com més confortable i íntim, sempre i quan la família ho vulgui. La capsa de records, que tan important és després en el procés de dol. El nen està en aquests niuets, que són, bueno, els vesteixen els pares, els posen aquí i així van, surten cap a la morgue. La figura del psicòleg com a membre de l'equip, membre només del personal de l'equip, està present en el moment de la comunicació del diagnòstic i de la indicació de retirada de suport vital, així com durant el procés de mort, pel tard de donar espai a les emocions i a la paraula si ho necessiten. En moltes ocasions, l'atenció psicològica ja s'inicia a la unitat de risc obstètric quan es preveu que ingressaran a l'UCIN, aspecte que fa que es generi un vincle que afavoreix la nostra presència durant el procés de mort. Som persones conegudes per la família, des de l'inici fins al final. També com a suport a l'equip, tenint en compte la implicació de l'equip amb nadons i famílies en moments vitals molt importants, de molta fragilitat i de vivències intenses i en algunes ocasions de llarga estada a la unitat. Suport tant a nivell individual com a nivell grupal en la reunió quinzenal que es realitza a la unitat on participen pediatres, infermeres, TACAIs, treballadores socials i psicòlogues. I què sentiu vosaltres, els professionals? Doncs l'equip assistencial també fa un dol. Sentiment de fracàs, de ferida professional, sentiments ambivalents, arribar a desitjar que un bebè mori i la culpa que això pot generar, tolerar les desconfiances, dubtes, qüestionaments i ràbia dels pares, sentiment paranoide que pot omplir les unitats, no? Ansietat, por a cometre el més mínim error, la importància d'afrontar situacions molt difícils, com la limitació d'esforç o comunicar un diagnòstic de molta gravetat, mai en solitud, sinó sempre com un equip. Com contenir, negar, ocultar sentiments de pena, commoció, dolor davant la mort del pacient? I jo em pregunto, cal fer-ho? Els sentiments i la humanitat de l'equip humanitza la situació i ajuda molt els pares. La necessitat d'elaborar, simbolitzar i mentalitzar el dolor
poder seguir treballant amb els pares que continuen a la unitat i els nens que necessiten, que lluiten per tirar endavant. Existeix un risc de fragilització de l'equip per situacions límit. Si l'equip es fragmenta, es transmet inseguretat als pares. Hi ha factors que influeixen en el procés posterior del dol, tant a nivell gestacional com a nivell psicològic, que hem de tenir en compte, no? Si hi ha una història prèvia d'esterilitat, vale? Si tenen fills o no, si és una gestació de risc, si tenen suport familiar o xarxa de suport, l'edat gestacional en la que es produeix la pèrdua, primer, segon o tercer trimestre, el moment, si és una interrupció programada, si es dona intrapart o postpart, com es comunica la notícia per part dels professionals és molt important pel procés posterior de dol als pares. A nivell psicològic, ja ho he dit, no? Dols anteriors, el dol de la perinatal activa altres dols viscuts, la salut mental parental, la vulnerabilitat sociofamiliar, el grau de l'habilitat emocional de la mare pròpia de l'embaràs, poder fer un bon comiat, afavorir el vincle amb el bebè com a factor facilitador per un millor procés de dol. Si la família està vinculada al bebè, pot fer un millor procés de dol, posterior. L'actitud dels professionals que intervenen en el procés, els pares es queden amb frases literals dels professionals durant el procés, tant d'ingrés a risc obstètric, durant el part i en l'ingrés a la unitat. Frases, o sigui, són moments molt fràgils emocionalment i les frases queden gravades a fuego. El poder fer un bon comiat, bueno, això ja... L'actitud dels professionals, la capçada del reforç, molt important perquè puguin que els acompanyarà durant el procés de dol. Què entenem nosaltres per dol patològic? Vale? Quan veiem que un dol s'està patologitzant, perquè el dol és un procés sa, natural. Quan s'evidencia l'encallament en una de les fases o etapes descrites, quan les manifestacions pròpies del procés de dol s'estenen més enllà del que consideraríem natural o adaptatiu, entre un i dos anys, tenint en compte que el dol per la mort d'un fill no s'acaba d'elaborar del tot mai, la intensitat del malestar supera llindars que interfereixen de forma clara i perllongada en el temps, en les rutines, ocupacions, relacions, en definitiva, en la vida quotidiana, no? Poder fer un bon procés d'un dol adequat és un factor protector per gestacions futures, pel tipus de vinculació que es puguin crear amb els futurs fills, si n'hi ha, o amb els que ja hi són, podent desenvolupar una capacitat, una parentalitat sana, havent donat un lloc específic al fill mort i que els nous fills o els existents puguin tenir un lloc propi i diferenciat a la ment i al cor dels pares, sense haver de ser els portadors de la càrrega inconscient del seu germà mort. Moltes gràcies. Tantim ets, ànims otra vez a aplaudir. Estem tots encara com una amiga. Al final te los llevas todos. Por la posibilidad de estar aquí e intentaré ser muy breve para que no se nos haga pesado. Mi idea de hoy era compartir algunas ideas, algunas de las cuales eran políticamente incorrectas, justamente porque cuando queremos hablar o cuando nos piden que alguno de los profesionales que hablemos de los aspectos culturales, a la mayoría de personas se piensa que vamos a hablar de casos muy extremos, de casos en los que realmente los colores son diversos y en realidad con mirarnos a nosotras mismas ya tenemos para entender la diversidad. La frase es cultural, muchas veces es como
la antesala de una derivación porque algo nos está rondando, como si lo cultural fuera muy lejano, como si lo cultural fuera de aquella isla perdida del Pacífico. Y en realidad, lo cultural y lo social es lo que lo engloba todo. Engloba, como digo siempre, la medicación que decidís poner a ese bebito, engloba el cómo se modula el duelo, y engloba también cómo nos comunicamos, no solamente cómo se comunican las familias, que lo ponemos siempre en ellas, ¿no? Pero sí que es verdad que hay unos factores sociales y hay unos factores culturales que van a estar influenciando el cómo hacemos el acompañamiento. Pero como os decía, lo cultural no es saber cómo se comportan los chinos y cómo resuelven conflictos los inuit, que por cierto es muy interesante porque lo hacen con cantos, se pelean cantando, pero realmente esto nos aporta nada, un índice quizá para poder empezar a aproximarnos a lo que realmente hay detrás de estos uniformes culturales que ponemos a las personas. Culturales que en mi casa, que somos gallegos, hablemos de la muerte sin tabú. Así como en la mayoría de ponencias, en la mayoría de congresos, es que la muerte es un tabú. Nosotros le hacemos el colacao a la muerte, hablamos de la Santa Compaña como si fuera realmente lo más normal del mundo. También es cultural que cuando hacemos una primera acogida a estas familias, pues se vea muy normal que la pediatra, la enfermera, el agente espiritual o la psicóloga estén. En cambio, dicen, ¿para qué queremos a una trabajadora social? ¿No? Somos una familia normal, somos una familia con dinero, ¿qué pinta esta aquí? ¿No? ¿Qué viene a hacer? Y al final, como comentaba Ana, ¿no? La gracia que tenemos como equipo es justamente esta sinergia de ingredientes al hacer la tarta. Y este transprofesionalismo, que es esta maravillosa palabra que estamos robando a un equipo de paliativos de Dinamarca, para explicar que de alguna manera, aunque sea la pediatra la que esté delante de esa familia, todas llevamos una mochila con herramientas para acompañar cualquier tipo de familia. Cultural también es cómo se entiende la maternidad. Y cultural es cómo recibimos el embarazo, cómo lo explicamos a la familia, cómo llevamos pues todo el proceso de significación y de sentido que se le va a dar. Es cultural las frases que soltamos. Teníamos un caso no hace mucho que nos decía la mamá, no me acuerdo de la frase literal, pero le dijo un profesional algo así como, yo curo. A mí no me hagas preguntas porque yo estos apaños que esperáis que se hagan ni me van ni me vienen. Es cultural que este profesional considere, ¿no?, que su rol dentro del sistema sanitario es curar. Esto es cultura también. Y como conceptos, que la quizá ya conocéis, pero a mí me gusta recordar, son los dos extremos del espectro de lo que es cultural, ¿no? El etnocentrismo, que es esta incapacidad para ver todo lo que nos aporta la persona que tenemos al lado. No digo la cultura al final, cada mundo, nosotras somos una cultura. Y el otro extremo, que es el relativismo, ¿no?, que es esa idea que dice que, bueno, pues que todas las culturas valen y que todas las culturas están bien. Si nos ponemos con la idea de que es importante poder acompañar a cualquier tipo de familia, yo os dejo nada, cuatro tips que además son los que nos ofrecen desde el mundo canadiense, porque también, ¿no?, llevan mucha evolución en lo que es la atención a la diversidad cultural. El primer punto es examinarnos, es preguntarnos qué sentimos, qué pensamos, cómo entendemos nosotros la vida, cómo significamos también la muerte, nuestro propio trabajo, ¿no?, si nos es importante, si no. Reconocer que muchas veces lo social es lo último, ¿no? Es cultural que hoy sea yo la última que hable, porque siempre pasa, siempre es biopsicosocial y, bueno, si hubiera espiritual a un pobre aún le hubiera tocado, ¿no? Y lo digo resquemada porque ha habido un vídeo, hemos hecho los 50 años de edificio de San Joan de Déu y se ha felicitado a todas las profesionales del hospital
hasta las perritas y hacen el acompañamiento de los niños, pero a nadie se le ha ocurrido, oh, hola, trabajadora social, gracias. Porque es verdad, también es cultural que el trabajo social no esté presente. Así que reconozcamos todos estos procesos sociales que, aunque nos cuesten, están presentes, los prejuicios, todas las dificultades de exclusión, de vulnerabilidad social, el racismo, ¿no? El que dice que no es racista, miente, lo somos todos. Sí que vale la pena acercarse un poquito a pues, esos elementos estructurales de las distintas culturas o de las distintas tradiciones culturales con las que nos vamos a ir encontrando. No lo cojamos como una guía que nos tenemos que tatuar, ¿no? Es que realmente las mujeres chinas cuando paren tienen que irse a hacer la cuarentena y no van a venir a ver al bebé, sí o no, ¿no? Es que las mujeres musulmanas no van a abortar, sí. Hoy día al final cada uno, y preguntar mucho, porque al final sí que es verdad que podemos cometer muchos errores acercándonos a personas diversas, pero de momento por preguntar creo que a ninguna nos ha ido mal. Cuando intento pensar en algún elemento cultural que sí que sea común a todos los pueblos de la Tierra, no encuentro ninguno. No encuentro ninguno hasta que me pongo las gafas violeta y me doy cuenta de que el patriarcado como cultura sí que nos atraviesa a todos los pueblos de la Tierra. Y esto cuando trabajamos con mamás es importante tener en cuenta. Porque muchas veces nos encontramos a estas mujeres que vienen solas porque es lo que toca. O mujeres que vienen con sus parejas y hablan ellos. Yo en una visita, cuando el papá estaba decidiendo que no se iba a poner la epidural, yo decía, digo, es que soy la única que va a saltar de esta silla, que este señor no va a decidir si ya se pone una epidural, ¿no? Entonces, esto es lo que nos tiene que hacer también darnos cuenta de que cuidado. Cuidado con respetar todas las culturas, cuidado con creer que todo es válido. En el caso de Esperanza y Benedicta, cuando la mamá de Esperanza empezó a hacer un poco de desapego y a permitirse no tener que estar las 24 horas del día con ella, decidió salir a hacer la compra y dejó a Esperanza con su hermana de 13 años. Hablamos de una bebita con una patología muy grave, con unas necesidades muy importantes a muchos niveles, al cuidado de una chiquilla de 13 años, a la que además se le ponía la obligación de hacer las tareas de casa, de cuidar de su hermano, de tener, ¿no?, la comida preparada cuando llegara el papá. Hablamos de un papá que en las primeras visitas, cuando preguntábamos, bueno, el tema de las gestiones burocráticas para la baja y tal, ¿pero que voy a coger la baja? Sí, la que tiene que cuidar al bebé es ella. Sí, sí, pero es que va a venir muy malito. Estaría bien, ¿yo qué me voy a quedar? Y en la última visita que estaba el papá, yo decía, nos está mirando como si fuéramos realmente... Sí, no sé, porque estábamos las cuatro y yo decía, es que nos está mirando aquí en plan, ¿qué me dicen estas mujeres a mí de cómo tengo que cuidar? No, si esto lo sabe ella, esto lo sabe ella. Y nosotras, bueno, sí, pero usted también... Intenta ser muy prudente, pero hay puntos en los que tenemos que poner un límite, ¿no? Esta hermana no tenía que estar cuidando de la bebé. Me da igual la cultura, me da igual el color de la piel y me da igual lo que diga lo políticamente correcto. Porque al final tenemos que proteger a todos los menores. Hoy he tenido la suerte de... Suerte que me gusta de estar en este webinar que ha sido hoy... Y era explicaba su vivencia un psicólogo en París. Y hablaban, decían que hacía falta un antropólogo en los equipos. Claro, sí, hace falta, pero es verdad que sabemos, ¿no? Y como no me pude callar, pues yo le dije, pues las trabajadoras sociales en Cataluña, ¿no?, tenemos el rol de tomar en cargo estas culturas, ¿no? Estamos integradas en los equipos. Y decían, jolín, pues qué guay. No, es que qué guay no. O sea, tenemos que tener esta visión multidisciplinar. Y volviendo un poco a lo que decía este psicólogo, comentaba, ah, bueno, es que claro, cada cultura hay que respetar, ¿no? Porque las religiones se tienen que respetar, otra vez lo mismo. Me estoy leyendo este libro, está en francés, pero me han dicho que va a estar pronto en castellano, que se titula algo así como De mujeres y dioses. Está escrito por una rabina, una imán,
y una pastora, ¿lo he dicho bien? Sí, una pastora. Y hay un momento en el que explican, y es como que ya lo sabemos, ¿no? Muchas veces justificamos las actitudes de las familias en base a la religión, en base a las creencias. Como creen esto, lo aceptamos. Como creen lo otro, lo respetamos. A mí me ha abierto mucho los ojos leer que realmente en muchos pasajes de la Biblia, justamente, lo que se reivindica, o lo que incluso reivindicaba Jesús, era que la mujer tenía que tener un puesto importante. Si luego vamos a otros textos, el velo, por ejemplo, no aparece por ningún lado. Hablan también, ¿no?, desde la tradición judía, de cómo cuando se avisó, no sé si os acordaréis o sabréis, ¿no?, aquel pasaje de la Biblia que habla de Sara, ¿no?, que no se podía quedar embarazada, y Dios avisó a Abraham, oye, voy a ayudar a tu mujer a quedarse embarazada. Vale. Pues Dios volvió después a decírselo a ella, porque sabía que él probablemente no se lo contaría. Es decir, realmente tenemos que tener esta visión amplia de que cada persona es un mundo, de que cada caso nos va a aportar conocimientos y de que, bueno, respetemos todo lo que podamos para que el proceso sea lo más cómodo y ¿no?, posible, siempre teniendo en cuenta algo de etnocentrismo sano para que no perdamos de vista, sobre todo, que el bebé que no ha nacido o que ha nacido y ha fallecido sigue siendo el centro de nuestra intervención. ¿Está? Bueno, mentre la gent prepara les seves preguntes, pues jo agrair a totes les ponents, que crec que ha sigut una sessió molt profitosa, no?, i que hem après molt tots. I a més amb el temps rècord, perquè anàvem tots a contrarrellotge i, no?, i segur que podria donar per una jornada d'un dia o diversos sencers, però bueno, així també podem atendre a tots, que el temps és el que hi ha. Aviam, on que deixo aquí, no? El de tenir, jo crec que has de posar de tenir. I ets un tirat. No sé si algú s'anima a fer alguna pregunta, tant els que esteu a casa com els que estem aquí a la sala. Pues yo tendría una pregunta. Tendría muchas preguntas, pero venga, voy a seleccionar una. Primero, agradecer muchísimo todas las ponentes. Se oye por aquí, pero si quieres presentarte para los que están en casa, que mira, hay 43 aún conectados. Vale, yo soy Ana Martín Ancel y soy neonatóloga en San Joan de Déu. Y entre las muchísimas preguntas que tendría, pues selecciono a Fátima y retomo aquel caso de la paciente con hidrocefalia severa. Y tú hacías referencia a algo que esta familia parecía como que ya estaban informados y ellos tomaron mucha iniciativa, ¿no? Y decías que ellos se había costado mucho ver que nadie les proponía los cuidados paliativos, que ellos tuvieron que luchar porque finalmente se hicieran prácticamente, ¿no? En este sentido, me imagino que también habrá sido un reclamo para vosotros. Entiendo que es complicado. ¿Cómo te parece que sería bueno gestionar esta oferta desde el inicio a todo el mundo para promover la verdadera autonomía de las gestantes y que puedan decidir libremente, conociendo todas las opciones que hay y no sintiéndose como abandonadas en un cierto sentido y, por tanto, abocadas a una única de las soluciones, ¿no? Pues yo creo que tan fácil como ofreciéndolo de igual de al mismo nivel de importancia que una interrupción. Lo que pasa que para eso necesitamos, pues obviamente, está Irene, ¿no?, la colaboración de los obstetras al 100% porque son los primeros interlocutores, ¿no?, obstetras, matronas, ¿no?, y que no todos oriente directamente hacia la interrupción, ¿no? Yo creo que en eso, por lo menos hablo de mi experiencia, se ha avanzado un poco, pero que todavía nos queda camino por recorrer, ¿no? No sé, yo con el equipo de ustedes que trabajamos, pues vamos poco a poco diciendo, pero ¿se ha ofrecido igual o se ha ofrecido como ya cuando la familia dice no quiero, no quiero, no quiero, no quiero? Pues entonces se ofrece que existe la posibilidad de cuidado paliativo y se puede llamar al equipo de paliativo, si al neonatólogo, ¿no? Jo crec que com tot, és una estratègia de comunicació a l'hora d'oferir les possibilitats, com tot el que hem parlat.
que en general, i parlo de mi i de la gent que m'han ensenyat, comença per un tanteig del que creus que vol... O sigui, jo crec que no es planteja com, mira, doncs ara tens això i ara pots fer ta, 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 sinó que vas temptejant a veure una mica el terreny, no?, de què creus que la família vol, per no ser molt... Doncs per això, perquè quedi clar que tu no jutges en absolut, no? I temptejar una mica la situació. I al final, moltes vegades, ja te n'adones de què t'estan demanant, no? Perquè a les famílies els hi resulta, almenys per la interrupció, els hi resulta molt violent demanar-te una interrupció. I moltes vegades, com aquesta família que ha explicat la Fàtima, va haver d'insistir en les cures pal·liatives, hi ha famílies que els hi costa molt verbalitzar que ells desitjarien interrompre. I llavors, doncs, no és una conversa única ni molt directa, sinó que vas tantejant les opcions i al final, doncs, acaba sortint, no?, amb la confiança i amb el temps, acaba sortint la decisió que volen prendre. El problema gros, digue'm. ¿Por qué crees que no se puede proponer desde el principio las tres opciones igual? O sea, tenemos esta posibilidad... Sí, se puede, pero moltes vegades és més... fàcil, almenys per nosaltres, els obstetres, i a vegades també per les famílies, si no ho fas d'una manera molt directa, perquè com que el primer que dones és un diagnòstic, a vegades donar un diagnòstic i unes opcions en un mateix acte comunicatiu és complicat, perquè és massa informació per la gent. Llavors, en la meva experiència, és una cosa paulatina de coneixença entre la família i el professional. Sí, puc dir. Hola, jo aprofito, he vingut com per escoltar la xerrada. Em dic Miriam Pérez, soc obstetra a Sant Joan de Déu i faig cures pal·liatives en els casos que porto amb l'Anna. I la veritat és que és algo que estem intentant introduir al plantejar les cures pal·liatives com una via més dins de les sessions, de les visites informatives que es fan a les famílies. No obstant, no és senzill, perquè molts cops el que es planteja és o jo decideixo la mort, no?, o bé deixo el curs natural de la malaltia. Però hi ha situacions en què hi ha molts grisos i no sabem què succeirà. I aquí ja és un primer escenari en el que potser seguim la gestació i anar a unes cures pal·liatives vol dir assumir un nen malalt crònic per molt temps que no podem preveure. I aquesta és la primera limitació molts cops. Llavors, per nosaltres és relativament senzill oferir unes cures pal·liatives quan tenim molt clar que és una malaltia limitant per la vida, un Edwards, un Patau, no sé, o una distròfia muscular molt greu, o una condroplàsia letal, una displàsia esquelètica letal, etc., en molts altres contextos. En aquests casos ens és senzill. Quan no succeeix això, sí que ho plantegem sempre, però és veritat que aquí ja és més difícil que les famílies ho contemplin com una via real. No sé si m'explico. Llavors, en aquests contextos, normalment el que succeeix, per exemple, no?, una cardiopatia que no sabem si evolucionarà un cor esquerre hipoplàsic, no? Doncs, bueno, d'entrada les famílies prenen la decisió de seguir o no. També no oblidem la pressió que hi ha de la legislació respecte a l'avortament amb determinades alteracions en els bebès. Però un cop les famílies decideixen seguir endavant amb l'embaràs perquè han decidit no fer una interrupció, si realment després veiem que realment l'escenari al que s'afrontaran postnatalment serà molt negatiu, aquí tornem a plantejar les cures pal·liatives. És a dir, es plantegen en dos moments diferents. Un, en el moment del diagnòstic i quan les famílies han de prendre una decisió, i després més endavant en funció de quina sigui l'evolució de la malaltia intraúter. No sé si m'he explicat bé. Però és veritat que és difícil i molts professionals no ho contemplen encara com una via. Però jo crec que poc a poquet, no? Jo volia fer una pregunta també. Primer, moltes felicitats a totes. Ha sigut una sessió supermaca, quan a mi m'ha agradat molt. Molt necessària, a més. Jo crec que cada vegada estem més sensibilitzats en les cures pal·liatives i en el bon morir, no?
I respecte a el que comentàveu, no? De quan es detecta, més que res enfocat a el que has comentat tu, Fàtima, i a el que comenta Irene i els companys d'obstetrícia, no? Més que res, de quan tu diagnostiques una malaltia en un fetus, no? Que pot tenir pues, un pronòstic de futur incert o unes seqüeles, unes limitacions en la seva vida futura, no? Com pot ser un síndrome de Down, no? Sí que és veritat que la tendència dels professionals, dels obstetres, és a oferir de forma com molt directa una interrupció de l'embaràs, no? En moltes ocasions. Jo recordo, pues, l'any passat, em sembla que va ser, pues, una noia que va tenir un síndrome de Down, que li van diagnosticar durant la gestació que tenia un síndrome de Down, i que li van oferir avortar. I ella em comentava després en el seguiment del nen, no? Que és que com que li havien oferit masses vegades la possibilitat d'avortar, no? I que ella havia dit en totes ocasions de que no volia avortar, amb la qual no sabia per què no es respira una noia amb una cultura, un nivell cultural bé, correcte, vull dir, sabia i perfectament què és el que suposava tenir un nen amb un síndrome de Down, no? Jo amb això no vull dir ni que estigui a favor ni en contra de la decisió que prengui, però vull dir que moltes vegades sí que els professionals tenim una idea com molt predefinida, no? De lo que hauria de ser i no deixem d'alguna manera les possibilitats que té la dona de seguir amb la seva gestació, de seguir, d'interrompre-la, de fer unes cures pal·liatives o de seguir amb les cures del seu fill el temps que visqui, no? No sé, és una mica el que esteu dient, però sí que és veritat que cada vegada més gent, no, doncs es planteja altres alternatives que no siguin l'avortament. Jo penso una mica en relació amb el que dius tu, Ari, no? Que un dels apartats importants, i que això pal·liatius ho treballen molt, que és la coordinació i la continuïtat a l'assistència, no? I probablement és una cosa que a tots ens fa por, no? Incloure altres professionals a les nostres unitats, nosaltres com a neonatòlegs que entrin els de pal·liatius i probablement els obstetres que entrem els neonatòlegs o els de pal·liatius a nivell prenatal, no? I sempre ens fa una mica de por perquè no sabem a què es dediquen o què és el que fan, però per això són experts en això també i probablement no. Si hi hagués una continuïtat i tots estiguéssim alerta, en aquest cas, per exemple, no? De quines són el que vol la mare, doncs probablement aquesta mare no hagués rebut el mateix missatge tantes vegades, no? I això és una part que ells treballen. I també una mica en relació amb el que deia la Míriam, no? Que deia, bé, hi ha casos que estan molt clars, però hi ha molts casos on la incertesa és molt gran. I crec que amb això també els companys de paliatius pediàtrics són experts, no? Amb la incertesa, molts casos que el pronòstic o el diagnòstic no està clar i l'avantall de possibilitats que tens des d'una mort precoç fins a molts anys o mesos o anys, pues, això quan estàs parlant a nivell prenatal és molt difícil poder, no? Gestionar, ajudar a les famílies a gestionar aquesta incertesa. I aquí ens han presentat molts casos que molts ja tenien el pla de cures fet pel part, però aquí hi ha una feina darrere també que jo ho he intentat fer i no és tan fàcil, no? D'un cop que ja s'ha dit, bueno, pues, una família ha decidit que no vol finalitzar la seva gestació i és el que deia una miqueta l'Anna, jo crec que és una de les frases del dia de ni vamos a por todas ni tiramos la toalla, no? I ni és ni blanc ni negre, és una ventall de possibilitats i a nosaltres també ens passa, no? De, bueno, no vol avortar, doncs llavors a per totes. Sí, a per totes, però amb la família, no? Què vol dir a per totes per a aquesta família? Si deixi la família, exacte, una mica. O sigui, sabent totes les possibilitats que hi ha, estan amb una informació doncs correcta i adequada, no? Doncs que la família sigui la que decideixi. Fins ara hem sigut nosaltres, o no? Els que decidíem què és el que estava bé i què és el que estava mal en la vida de... I hi ha altres actors, no? Els principals actors, que són els que han de prendre partida, no? El que volen fer. Sí, i el tema de la incertesa, no? Treballar amb la incertesa és algo molt complicat. I és complicat, nosaltres com a professionals, que tenim una mirada més de diferents camins i que la gent que pot passar un ventall de possibilitats, transmet, si ens és difícil a nosaltres, transmetre això a les famílies també és molt important. Per això crec que és molt important que siguin visites de molt de temps, de molta escolta. Mònica, em sembla, Mònica, pot ser que tinguis el... Que no t'hagi... I que són... Sí, igual.
Necessita molt de temps i molta confiança i que probablement no es pot resoldre amb una sola visita. Moltes i moltes visites per plantejar els centenars d'escenaris. Sí, sí, en la calle, en la, por la parte fuera de la ciudad. Nosotros no, ¿no? Ah, sí, no, vale. Todo va a escuchaba. Doncs això, que són la necessitat de molta escolta i de visites molt llargues i probablement molt repetitives, però és que es necessita aquest temps, no?, per poder-nos, nosaltres com a professionals, i després poder transmetre a les famílies aquests diferents escenaris, a vegades quan hi ha tanta incertesa de què és el que passarà i què no, i què és el que farem. I a vegades ho plantegem molt també, en, com que no ho sabem, doncs fem-ho de forma esglaonada, no? Si el moment neonatal immediat passa això o passa allò, doncs el primer pas que creiem com a professionals que anirà bé, doncs és això, i després el següent pas, doncs, superat aquest primer pas, ja ens hem de tornar a reunir i ens ho hem de tornar a plantejar. I ha de tornar a ser de forma multidisciplinària amb tots els especialistes involucrats. I no és fàcil, però és molt important poder-ho fer. Sí, hi ha diversos articles que parlen, que en diversos articles parlen les dificultats de derivar nens des de les unitats neonatals fins a les cures pal·liatives, no? I parlen que una de les dificultats és la falta d'un diagnòstic o d'un pronòstic, no? I dius, home, no és així, és precisament al revés. Quan hi ha una dificultat pronòstica, encara probablement tingui més sentit que entenguis per ajudar aquestes famílies a gestionar aquesta dificultat. I probablement l'interessant seria que poguéssim entrar vosaltres, o qui sigui, això, cada centre s'ha de coordinar, no? Però que com abans millor, també, en certa manera, no? Perquè no esperar-nos al final a dir, bueno, ja si viu, si neix i neix viu i tal, doncs llavors ja ho coordinarem i que vinguin els de paliatius si els tenim o ja parlarem amb l'hospital que ens toqui. També, perdoneu-me, fer un apunt, que és el prejudici que hi ha davant de la paraula de cures paliatives, que és algo que també hem de treballar amb les famílies, perquè quan els hi dius que els hi proposem, que potser coneguin el grup de cures paliatives perinatals, en general es queden força xocats i entenen que això vol dir que no, doncs que tiramos la toalla, no? El que diu l'Anna, no? Llavors, potser explicar bé quin és el rol d'aquests grups i realment, no? O sigui, forçar-los una mica que els coneguin perquè puguin trencar aquest prejudici i vegin totes les avantatges que té. Sí, és trencar aquests prejudicis perquè després visites així sí. que ui, molt impacta i després de la primera visita sembla que ens hem conegut de tota la vida, no? Que realment s'han pogut obrir d'una manera que dius, ostres, com hem sigut capaços, no? T'expliquen tota la trajectòria des del primer moment d'alguna ecografia que surt malament, com amb sensació de molta barrera, no? Aquest mateix cas que explicava la Soraya abans, d'impacte de certes respostes de certs professionals especialistes, i que després amb una sola visita, que en què se senten escoltats, en què no tenim pressa, en el que pues no sabem què passarà quan neixi aquest nadó. Realment hi ha bastanta incertesa, però intentarem acompanyar-lo a la mesura del possible. I que no vol dir que s'hagi de morir només de néixer, ni molt menys per la patologia que té. Siempre incluir a los de paliativos, siempre bien, ¿eh? O sea, es nuestra experiencia y para las familias también, incluso tú que hablabas de del trabajador social o trabajadora social, en nuestro caso como más y pues trabajador social, pero incluso yo diría que tiene más aceptación que, no sé si es por perfil de paciente que también tenemos nosotros, pero más aceptación que la psicóloga. Lo primero me dice, sí, el trabajador social, que venga ya, ¿no? Y la psicóloga, sí. Vale, pero el siguiente paso, ¿no? Pero que lo agradecen muchísimo las familias y nosotros en la unidad, una vez al mes, viene el equipo de paliativos también, comentamos los pacientes o que tienen un pronóstico dudoso o que pensamos que ya cumplen criterios para entrar en seguimiento por paliativos, aunque sean pacientes que es un diagnóstico postnatal. Y este abordaje en todos los aspectos, a tener un trabajador social y un psicólogo que se pueda dedicar a acompañar a esta familia, es que eso no lo tenemos en casi ninguna otra parte de la atención sanitaria y entonces hay que aprovechar porque el acompañamiento que se hace a la familia cambia radicalmente, radicalmente. No, yo solo quería añadir que cuando decís que, bueno, los padres tienen que decidir, pero es que los padres tienen que decidir, o sea, tomar una decisión con una carga emocional. Y es muy complicado, hay una culpa muy grande tener que tomar decisiones. Y que lo que os he explicado antes es que el empezar a crearse como padres no es cuando nace la criatura o se está embarazada, es que implica, es desde el inicio, es la fantasía, hay muchísimas cosas implicadas que tomar una decisión de este calibre, o sea, yo creo que se tiene que acompañar mucho a nivel emocional, psicológico, porque es muy complicado, después genera
unas culpas y un, que es muy difícil de trabajar y que esto es de, bueno, que, es, que con los cuidados paliativos se acompaña, ¿no? Pero sobre todo el aspecto emocional de tener que tomar una decisión respecto a la continuidad de la vida o no de su propio hijo, ¿no? Entonces esto es un poco complicado. Molt bé, bueno, doncs ho deixem aquí. Hi ha hagut gairebé 60 persones connectades, més els 14 més o menys que he comptat que som aquí, o sigui que no està malament. I bueno, reiterar les gràcies a totes les ponents.